Hola, des de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus us volem mostrar com gestionar digitalment el vostre consentiment informat a través de La meva salut. Si teniu una intervenció o prova pendent de fer, segurament tindreu un consentiment informat pendent de resposta. Podeu gestionar-lo fàcilment a través de La meva salut. Per fer-ho, accediu a l'aplicació des del vostre ordinador, tauleta o telèfon mòbil, amb el vostre sistema habitual d'identificació. Un cop dins, entreu a l'apartat d'informació clínica que es troba al desplegable superior de la pantalla, on trobareu el document pendent de revisar. Obriu-lo i llegiu atentament tot el contingut. És important que disposeu de tota la informació abans de prendre una decisió. Aquí t'indica com signar el document, pas 1, pas 2, i quan hagueu acabat de llegir-lo podreu escollir entre signar el consentiment i rebutjar-lo. Una vegada està signat, ens surt que podem revocar el consentiment abans de la prova o intervenció. I ara mateix ens consta el nostre document signat. Si no completeu el procés en aquell moment, rebreu un SMS recordatori per acabar el procés més endavant. I a més, en el cas que no tingueu les credencials d'accés o l'aplicació descarregada a la tauleta, ordinador o mòbil, també rebreu un SMS indicant com heu d'accedir-hi o quin procés heu de seguir. Un cop finalitzat el procés, la vostra decisió quedarà registrada de forma segura i incorporada a la vostra història clínica.